flags up in the sky, in the sky. And wave side to side, side to side. Show the world where you're from, show 'em where you're from. Show the world we are one. Molt bona tarda i benvinguts i benvingudes a un nou programa del Derbi. Ja som al programa número 25 i podem dir que, per sort o per desgràcia, la lliga regular de la Hypertension ja s'ha acabat i el Reca continua viu, o sigui que per aquesta banda ho celebrem. Però com esteu veient, avui el Reca no és al meu costat, o ha canviat moltíssim o no és al meu costat. Avui tenim amb mi el Yuri. Bona tarda, Yuri. Molt bones, Pau, com va tot per aquí? I doncs com esteu imaginant, jo crec, el Yuri, bueno, no sé si pots ensenyar la samarreta que portes, de l'Espanyol no és. Llavors avui de l'Espanyol parlarem ben aviat poc, farem una mica de repàs, això sí, perquè si no la gent de l'Espanyol se'ns enfada i sabeu que aquí us intentem tractar el millor possible. Llavors farem un breu repàs al partit de l'Espanyol contra el Cartagena primer, que han guanyat per 3-0, i després parlem una mica de classificació, perquè, no sé si ho sabies, Yuri, aquest diumenge es juga el play-off d'ascens a primera. Ho tenia molt present, ja que el Reca no para de parlar-ho. Sí, normal, pobre. Amb aquesta temporada que ha hagut d'aguantar, normal que en parli. I aquest diumenge l'Espanyol juga contra l'Sporting de Gijón, l'anada de les semifinals del play-off d'ascens, tot i que d'això ja en parlarem. Llavors, què farem si no parlem de l'Espanyol i el Barça? Doncs, evidentment, com ja ha acabat la Lliga, no va jugar aquesta setmana. No sé si ens pots avançar una mica el que farem avui? Doncs una mica de minijuegos, no? Fem una mica de minijocs, que això que ens agrada molt, i el que farem primer, com ens va agradar molt la setmana passada, és avaluar la temporada, en aquest cas, dels jugadors del Barça. Sabeu que en el programa doncs, ja hem parlat, per exemple, de què faríem amb cada jugador. Avui faràs tu, de fet, perquè jo ja ho he fet, però tu no. Llavors també coneixerem una mica què faràs tu amb cada jugador. I després posarem nota als jugadors de la plantilla del Barça, no a tots, sinó a aquells que han tingut doncs, Més rellevància o uns minuts, diguéssim, més normals. És a dir, Marc Caçador, per exemple, que ha jugat 2 estones, no entra. Marc Guiu, que 3 quarts del mateix, per exemple, tampoc entra, però la resta sí que els avaluarem. I després acabarem amb uns minijocs. Abans, però, de començar el programa, el més important, home, samarreta. Aquesta, et puc dir que el programa ja l'hem vist, Correcte. perquè l'he portada jo, però bé, explica tu la I història. no me'n recordo si has explicat el context o no. Del VIP. Sí, el vaig explicar el context del VIP, però vols explicar tu també. Bueno, Explica. resumidament, vam anar al VIP del Barça Sí. i entre menjar una mica, beure una miqueta més, vam passar per un No, estand... beure no. No vam beure. Aigua. Exacte. Beure aigua. Vam passar per un stand, Sí. estan empapats els dos i ens Sí. hem fet a mirar la roba. Sí, és veritat, perquè a part era un dia que feia un temps... Diluvi. Horrible, sí. Que va ser el partit contra el València, si no m'equivoco, que Correcte. feia un temps horrorós i feia molt fred i no parava de ploure. Va ser compra obligada, no? Perquè, clar, ens havíem de canviar de roba. Era preciosa. Sí. I a part, molt bé de preu dintre del que Sí. cap. I això, el VIP del Barça, no? Que no sabem, igual, no sé si podem avançar, si algun dia hi tornarem o no. A veure. Haurem de veure la temporada què passa. I la meva, com esteu veient, tot i que em tapa l'escut al micròfon, és de la selecció grega, perquè fa un parell de setmanes vaig anar a Grècia de viatge. Bueno, amb els ingressos del programa, no? Amb els beneficis del programa em vaig marxar a Grècia, això sí, viatge de treball. Vaig anar a fer de scouting per veure una mica de partits i em vaig comprar... Bueno, mentida, no em vaig comprar la samarreta de Grècia a Grècia. Sabeu que jo sempre quan vaig a viatjar em compro una samarreta, però en aquella ocasió no la vaig comprar perquè dissabte vaig tenir un tour i vaig estar tot el dia fora i diumenge quan vaig voler anar a comprar una samarreta, què passa? Que era diumenge. I llavors les tendes, pel que sigui, doncs no obren. I vaig veure una samarreta així d'aquestes en un puestecillo de turistes, però feia una pinta una miqueta... No m'acaba de començar, anem a deixar-ho aquí, que no m'ha deixat de conversa, i llavors me vaig demanar per internet i aquí la tenim. Molt maca. O sigui, és un record de Grècia, me l'he comprat a posteriori, però direm que fa el paper. Mítica Grècia que va guanyar la Eurocopa. Exacte. O sigui, està tot ligado. I després, doncs això, ja que hem presentat les samarretes i hem presentat el programa, comencem.
Molt bé, doncs abans de començar amb l'avaluació dels jugadors del Barça, parlarem, com he dit, una miqueta, molt breument, de l'Espanyol, més que res perquè crec que cap dels dos van veure el partit. No. Llavors, l'experto, que és el Reca, alias Dembélé, doncs no està aquí. Llavors, bueno, us intentarem fer un molt breu resum del que va ser. M'he vist el resum del partit, Jo almenys... Has fet una mica els deures. Jo almenys ho intento. No sóc el Reca, però almenys ho intento. I doncs, com esteu veient en pantalla, l'Espanyol va guanyar 3-0 al Cartagena, l'últim partit de la lliga regular de la Hypermotion, com he dit, i bàsicament el màxim que jugava l'Espanyol en aquesta jornada era saber la seva posició a la classificació, és a dir, l'Espanyol era un equip 100% de playoff, l'únic que doncs, podia acabar o tercer o quart, com ha acabat finalment, o cinquè o sisè, és a dir, podia ballar en totes les posicions del playoff, i com bé sabeu, això suposa doncs, també diguéssim, et dona el rival en aquests play-offs. Sabeu que el tercer juga amb el sisè, el quart amb el cinquè. Llavors, com l'Espanyol va acabar quart, jugarà contra l'Sporting de Gijón, que és, evidentment, el cinquè, però abans d'això parlarem de l'Espanyol Cartagena, doncs que va ser, jo crec que per resultat, un dels pocs partits en el qual l'Espanyol va rendir o va oferir almenys ni que sigui un resultat a l'altura del que esperàvem que fos l'equip a la segona divisió. Va guanyar per 3-0, tot i que en podien haver sigut 4 perquè a Braithwaite li van donar un gol al 96 i doncs bé, això, un partit estic veient que per resultat molt positiu però que a nivell de joc la gent tampoc estava gaire satisfeta i vaig veure molts comentaris de que els hi feia certa por com podia rendir l'Espanyol a playoff perquè com bé sabem no és cap sorpresa, l'Espanyol aquest any doncs no ha acabat de començar l'afició. No. Sabem que el Reca, per exemple, sobretot en l'etapa Ramis estava bastant cremat. Llavors hem de veure què tal li va contra un Sporting que ha entrat a l'última a playoff i a veure, també segurament s'haurà d'enfrontar contra el l'Eibar o contra l'Oviedo, que són els que estan per l'altra banda del playoff. Fent aquest repàs molt breu del partit, ja us hem avisat, no us podeu dir que no us hem avisat. Anirem a fer un repàs de la classificació de la segona divisió, de com han quedat finalment després d'aquestes jornades, bueno, de locura total, perquè ha sigut per veure aquesta lliga, els que ens heu seguit ja ho sabeu. El Leganés va acabar guanyant la Lliga Hypermotion, després de guanyar 2-0 contra l'Elche, i que el Valladolid, que era el líder fins a aquesta jornada, perdés per 2-1 contra el Tenerife. Si els de Pezzolano guanyaven el partit, és a dir, el Valladolid eren campions de Lliga, però van palmar contra el Tenerife i per tant es van quedar segons classificats, tot i que ja havien certificat el seu ascens a primera divisió de manera directa. Jo crec que la notícia de la jornada, més enllà de la formació d'aquest playoff, va relacionat realment, és que el Racing de Santander va perdre contra el Villarreal B, que era el cué de la Lliga i que ja no jugava res perquè ja estava descendit. Van perdre per 1-0 i d'aquesta manera van quedar fora dels playoffs quan portaven, doncs no us menteixo, jo crec que potser 12 jornades a la posició de playoff, però van perdre contra el Villarreal B, que era l'equip més fluix de la categoria, i es van quedar fora. Recordem també que la jornada anterior van perdre per 0-2 contra el Zaragoza, necessitaven un punt de 6 per jugar als playoffs i no n'han aconseguit cap. Han aconseguit 0 punts i per tant s'han quedat fora. És una notícia molt trista perquè el Racing Santander doncs, és un històric del futbol espanyol, però s'ha de dir que si s'ha quedat fora de playoff és per demèrits propis. És a dir, et jugues contra el Zaragoza, que també esteu veient que ha quedat en la part baixa de la classificació, ha sigut 15è, i contra el Villarreal B, que és el cué de la Lliga, havies d'aconseguir un punt, és a dir, amb l'empat contra el Villarreal B et servia, i no ha sigut capaç de fer-ho. És trist, però realment... A mi em dona molta llàstima, perquè No, m'estic llàstima. recordant de quan érem petits jugant amb Sí, les aquí cartes ens passa d'adrenalin molt, aquí ens passa molt això. i un històric com el Racing que mai t'oblides, Sí. que es quedi per tan poc fora. Home, recordem que el Racing fa 2 temporades estava a primera ref, és a dir, estava a segona B, el que fins abans era segona B, i va tornar a pujar l'any passat va ser el seu primer any a segona divisió, van fer prou bé i doncs, això, han estat a posició de playoff doncs, gran part de la temporada i a l'última jornada s'han quedat fora. De totes maneres, jo crec que la notícia positiva entre el que cap és que, bé, doncs, crec que s'ha vist que és un projecte doncs, que potser haurem de veure l'any que ve si és possible, però d'aquí 1 o 2 doncs poden aspirar a pujar, a tornar a intentar-ho. O sigui que per aquesta part positiu això. I per altra banda, l'Sporting, com hem dit, ha quedat 5è i com sabem necessitava guanyar i que Oviedo o Racing perdessin els seus partits. El cas és que van passar totes dues. L'Oviedo va perdre per 4-3 contra l'Eibar i el Racing, com hem dit, per 1-0 contra el Villarreal B i d'aquesta manera ha acabat 5ens. I l'Oviedo ha entrat de rebot, d'absolutament rebot, perquè té els mateixos punts que el Racing, però, diguéssim que la derrota del Racing de Santander els va permetre colar-se ells a playoff.
Per diferència de gols, suposo. Per diferència de gols, exacte. No sé si ara mateix no sabria dir si va per diferència de gols general o per enfrontaments directes, no sé ben bé com va. El cas és que tenen els mateixos punts i l'Oviedo ha entrat i el Racing s'ha quedat fora. Per això diem, amb un empat, amb un punt més, el Racing s'assegurava aquesta posició playoff, cosa que no ha passat. Per altra banda, l'Oviedo també és una història de superació bastant important perquè és la primera vegada que disputen uns play-offs d'ascens a primera divisió des de que van tornar al futbol professional, que va ser l'any 2015, i a part tenen un jugador a les seves files, com és Santi Cazorla, mitiquíssim i amb una qualitat excel·lent, que s'està veient encara als seus 39 anys com ha sigut una figura molt important a l'Oviedo, i doncs, això també és una història maca. A mi personalment m'agrada més el Racing, què t'haig de dir, però bé, està maca la història. Jo crec que és per la nostàlgia que tenim de petits, del Racing. Sí. I a la part baixa, finalment, va baixar la Morevieta, que com bé sabeu és un equip que he defensat de capa i espada durant tota la temporada. Justament els equips que més he defensat jo, que són el Racing i la Morevieta, doncs per una banda o per una altra han fracassat els dos. El Racing s'ha quedat fora de playoff i la Morevieta ha acabat baixant. Però bé, és un equip que ha donat batalla fins l'última jornada. Sabem que jugava contra el Mirandés en un enfrontament directe per la salvació, perquè si guanyava la Morevieta descendia al Mirandés. I amb el pressupost, amb un valor de plantilla de només 10 milions, que és el més humil de la categoria, fins l'última jornada ha estat allà, que jo crec que també, doncs bé, no s'han salvat, que potser era l'objectiu o el somni, però han fet molt bona temporada i poden estar orgullosos. I res, amb això haurem de veure ja com van els play-offs, que com bé sabeu, us hem dit que comencen aquest dissabte es disputa a l'Oviedo Eibar i el diumenge es juga a l'Espanyol Sporting de Gijón. No sé, Yuri, si t'atreveixes a fer un pronòstic? De sentiments o del que penso realment? Primer de sentiment, per sentiment podem dir que tu creus que l'Espanyol es queda fora ja només començar? Jo crec que sí. Vale? I de lògica, què et diu? Hauria de ser el guanyador del play-off. El que passa... Sobre el paper és el que hauria de ser. El que passa és que estem veient que sobre el paper el que hauria de passar no ha passat res, perquè l'Espanyol és la plantilla més valor de segona divisió i ha quedat quart. Llavors, no sé, jo no ho tinc clar, Jo no ho tinc clar, no és per ser hater de l'Espanyol, sabeu que jo aquí intento ser el més imparcial possible, però deixa molts dubtes l'equip. Jo et vull preguntar, quin dels quatre vols que pugi? A mi l'Eibar em cau bé. Diria que és el que em cau millor dels quatre. Ja estem a la tornada. Llavors, parlàvem, si tu t'haguessis de cantar per algú, per sentiment, primer digues un guanyador per sentiment i després, per lògica, poden ser el mateix, però per sentiment, qui t'agradaria que pugés dels quatre? L'Sporting de Gijón. L'Sporting de Gijón per història, no? Sí. O sigui, per ser un equip que normalment està a primera divisió. Per això. I més quan eren petits. Douglas Costa. Exacte. Sí. Douglas Costa no. Douglas... Douglas Costa, aquest és el Valle de Múnich. Douglas, el malo, el del Barça, que es va lesionar, recordem, es va lesionar del glúteo en un trajecte en autocar, que jo crec que ens han d'explicar què va passar allà. Però sí, amb el mític Douglas. També va estar Halilovic a l'Sporting, no sé si te'n recordes. Va estar Halilovic a l'Sporting. Llavors tu l'Sporting, vols que pugui. Sí. Jo crec que l'Eibar. Jo aposto per l'Eibar. I apostes per l'Sporting? No, sincerament no. I per què apostes? Per l'Espanyol? Espanyol o Eibar? Vale, sí, em sembla... No t'has arriscat gaire, Espanyol o Eibar jo crec que són les opcions segures. Molt bé, doncs ara sí, ja que hem acabat de fer el repàs del playoff de l'Espanyol, passem a les notes del Barça. Com us he dit abans, farem un repàs de la plantilla, això, els jugadors que han tingut doncs, més o menys minuts en el primer equip durant aquesta temporada, que han sigut regulars. Com bé sabeu, farem un repàs de la temporada, molt breu, perquè tampoc em vull allargar fent el repàs del que ha sigut aquest any. Debacle a la final de la Supercopa, 4-1 contra el Madrid.
quarts de finals de la Champions, partit també doncs, ni per oblidar contra el PSG. Vam caure a Copa del Rei contra l'Atlètic Club i a Lliga doncs, hem quedat segons a 10 punts del Madrid, que com tots sabeu ha sigut el guanyador. No sé, primer de tot, mira, si et sembla, això és improvisat, si et sembla, nota de la temporada, quina nota li poses tu? He vist una entrevista a Lamine Yamal avui, ell li posava un 7. És el número que està pensant. Sí, un 7? Sí. A mi em sembla una mica alt, A veure, per defensar una mica, sí que els resultats diuen que no ha sigut bona temporada. Lo de la Supercopa d'Espanya no hi ha justificació. No. Però la Copa del Rei realment, el 4-2 és un resultat molt maquillat. Sí, va ser un partit... Va ser un partit molt Bueno, intens. una mica en la tònica que ha sigut la temporada del Barça, Igual contra el partit contra el PSG, si hagués sigut d'una altra manera hauríem guanyat. No vull parlar del partit del PSG. Aquell partit no el parlarem més, ho oblidarem. Esperem que l'any que ve parlem més contents de la Champions, tot i que bueno, haurem de veure. Però si ho mires, un dels errors que tenim al Barça és que crec que som massa... exigim massa. Som el Barça, sí. Però no pots dir que estan a quarts de final de Champions i quedant segons a la Lliga, que si diferència 10 punts. Ja està per l'arbitratge aquesta Lliga, també. Bueno. No es pot dir que sigui mala temporada. Però jo crec que no és tant, perquè justament vaig parlar d'això al programa anterior, que no és tant pel nivell de resultats, és a dir, cada segona lliga pot passar, caure a quarts de final de Champions pot passar, és més per la imatge de que es podia haver fet molt més, i de que hi ha aquí per fer molt més, simplement que hi ha hagut temps de temporada molt dolents, recordarem, vam començar de manera horrorosa la Lliga, i Champions, precisament, jo crec que el que molesta més, no el que molesta, sinó el que fa més mal a l'afició, és que el partit contra el PSG, si no arriba a ser per l'expulsió, jo crec que el guanyem, a veure. Tu creus que hauríem guanyat la Champions contra el Madrid? Jo creia que teníem moltes opcions de guanyar la Champions aquest any, moltes, la veritat. Estem veient que, per exemple, les semifinals era contra el Borussia Dortmund, que sense desmereixer ningú, però crec que el podem haver guanyat, o sigui, no és un rival que em faci tanta por com, per exemple, jo que sé, un City. Si juguéssim contra el City sí que t'hagués dit, bueno, doncs igual a semis caiem. Però contra el Dortmund arribar a la final i en un partit únic pot passar de tot. Sí. Bueno, jo de fet ja no sé si te'n recordes que et vaig enviar captures de vols per anar a Londres. Sí, nosaltres teníem mirat per anar a Wembley en cas que el Barça hi arribés, però no va ser el cas. No ens hem Doncs hagut d'hipotecar. Sí, veient tot això, tu li poses un 7. Sí. Jo li poso un 6. Bé, normaleta. 6 i mig. Molt millor. No, 6. Em quedo una 6. I ara sí, ara parlarem també de les notes dels jugadors del Barça i comencem per la porteria, com pot ser d'una altra manera, amb Marc-André ter Stegen. Es va perdre 3 mesos de la temporada, ficarà una mica de context en cada jugador. Es va perdre 3 mesos de la temporada a causa d'una lesió a l'esquena, que va començar doncs, sent una cosa lleu, en principi, però pel que sigui es va com allargar i al final van ser 3 mesos de baixa de ter Stegen. Ha encaixat 37 gols en totes les competicions en 36 partits, no són mals registres, la veritat, són molt bons registres, i ha deixat la porteria a 0 en 17 ocasions. Què vol dir això? Que s'ha jugat 36 partits, 17 has quedat a la porteria a 0, els altres t'han clavat una de gols, és això. Els que van ser contra el... Són 19 Villarreal partits. van ser 4, si no m'equivoco. 5. Però Però crec que està Iñaki Peña ja. Ara veurem també els números d'Iñaki Peña sí que són de terror, El del València ens van gastar uns quants, també, si me'n recordo malament. Són 37 gols en 19 partits. Són 2 gols... No, més, per partit. És que hi ha molts partits que jo me'n recordo que et fotien 3. Clar, és que és això. O sigui, han tingut actuacions... A veure, ter Stegen, crec que quan va tornar ell, ara en parlarem d'Iñaki Peña, però quan va tornar ell es va notar una milloria substancial a la porteria, però no ha sigut la millor temporada tampoc de ter Stegen, que bé, la temporada passada va estar excel·lent, com tota la defensa, jo crec que va ser la principal fortalesa del Barça, però aquesta temporada no tant. Sabent això, també que s'ha perdut 3 mesos de futbol per la seva lesió, tu quina nota li poses? Un 7,5. Jo un 7, més o menys estem d'acord, es queda un 7,25 de mitja. Està bé, 7,25 jo crec que és no bé. sé si també tira que nosaltres dos hem jugat de porters, de petits, i l'entenem millor. Sí, suposo que sí. I ara parlem de l'altre porter, que és Iñaki Peña, un porter que, evidentment, si ter Stegen va estar lesionat, va jugar molts minuts aquesta temporada. Va començar molt bé, les coses com són, va començar molt bé. Recordareu aquella parada a una falta que va llançar Memphis Depay, que va assegurar els 3 punts pel Barça en un partit contra l'Atlético de Madrid que van guanyar per 1-0, però
a mesura que van avançar la temporada es va desinflar de manera estrepitosa i al final, atenció a això, 32 gols encaixats en 17 partits, que et deixa una mitja de gairebé 2 gols per partit, i només va deixar la porteria a 0 en 2 ocasions. En 3 ocasions. Bueno, li sumarem una, va, en 3 ocasions. Vols que comenti el que penso o... Digues, què et sembla? Pocos destellos ha tingut, per no dir Va cap. començar molt bé, la veritat, El partit contra l'Atlético va estar superbé, però després van anar desinflant progressivament i va acabar malament. Pocos destellos. No crec que sigui porter per ser... No és porter per ser titular del Barça. Ni suplent, jo crec. Suplent, mira, un partit puntual 2 igual te'l juga bé, però ja quan li has d'exigir que et jugui 3 mesos, se li va veure que no és un nivell... O sigui, que no té el nivell per estar al primer equip del Barça. O sigui, al primer equip, que em refereixi, a l'11 titular. No sé si també és un tema de que es va començar a enfonsar ell mateix i va seguir en aquella dinàmica, Però el cas és que no ha donat el nivell. Per una cosa o per una altra, no ha donat el nivell que s'esperava, ni per ser porter titular del Barça. Llavors, sabent això, Jo per ser bo li fico un 4. la mateixa nota que l'he ficat jo, un 4. Està molt bé, és que un 4 de mitja. És un suspès alt, jo crec que perquè de l'inici de temporada, Sí. o sigui, inici de temporada de quan va començar a jugar, que va fer prou bé, però després es va caure. Un 4, està bé, jo veig just. Ronald Araujo. Aquí hi ha discrepàncies a l'afició del Barça sobre la temporada d'aquest jugador i sobre el que passarà amb aquest jugador. Temporada amb molts alts i baixos, no està al nivell de temporades anteriors, com per exemple la passada, la immediatament passada, que va ser espectacular. un nivell extraordinari, va ser jo crec que dels millors jugadors de la plantilla, i jo crec que ens fa molt mal parlar d'això, però jo crec que la temporada d'Araujo està marcada per la vermella contra el PSG, aquella falta que li fa Barcola sent l'últim home, que sabem que va decantar l'eliminatòria, i últimament es parla molt d'un moviment d'Araujo cap al Bayern de Múnich. No. Però sembla que Hansi Flick ha declarat que s'ha de fer el possible perquè es quedi. No podem vendre Araujo. Jo crec que tampoc. Jo crec que hem vist que és un central de primer nivell, ho vam veure la temporada passada, però a veure, una cosa no treu l'altra, que aquesta temporada doncs, no ha estat al seu nivell, ni molt menys. No. També sí que hauria de millorar una mica el tema del control de la pilota, Sí, sortida de pilota li faria una mica. però per això té a Cubarsí al costat. Sí, però centrant-nos només en Araujo, en ell i la seva temporada, en aquesta, no parlem del que passarà ni del que ha passat abans. Tu quina nota li poses, Araujo? Un 6,5, 7. I pues jo l'he cascat un 5. Home, T'ha fet molt mal, lo del PSG. sí, a veure, i a part del PSG tampoc m'ha donat la seguretat que em donava sempre, sabeu, jo aquí no és que sigui hater d'Araujo, tot al contrari, és el meu jugador preferit de la plantilla, tinc una samarreta amb el seu nom, ja ho sabeu, però sí que és cert que no, No ha donat l'altura que pensava que No. donaria. jo bé, l'he posat un 5, un 6, o sigui, deixaré entre un 5 i mig, 5 i mig, li poso a Araujo. I ara passem amb el següent, que és Jules Koundé, que va començar la temporada jugant de central i rendint a un nivell preocupant, la veritat, Sí, és nefast com a central. sent incapaç de tapar les esquenes i donant poques garanties a nivell defensiu, però a meitat de temporada se'l va ubicar al lateral dret i la veritat és que ha rendit a un molt bon nivell. Està espectacular. I al tram final de la temporada jo crec que ha sigut dels millors jugadors de la plantilla, jo crec que de lluny a nivell defensiu, i tot i que no és la seva posició predilecta, jo crec que hem vist que de lateral dret rendeix molt bé, sobretot perquè de lateral dret, és a dir, fa una mica de balança amb la lateral esquerra que hem tingut, que és Joao Cancelo, que vamos, la defensa no se la sap, llavors ha tingut ell que fer una mica de balança allà, i jo crec que està molt bé. Jo ho he dit, a mi de lateral dret m'agrada 1000 vegades més que de central, que va començar ja amb Araujo i vam veure que no estava al nivell. No, era inviable també. Perquè Koundé tampoc és que tingui molt una sortida de pilota, que ha estat sent mas. Està bé, és correcte. Per ser és un correcte, central és correcte, però no se pot exigir. però tenint al costat Araujo et fa falta equilibrar-ho molt més. Exacte. I per l'estil del joc del Barça, que és de sortida de pilota des de centrals, a poc, tiki-taka, doncs no pots tenir a dos que no es puguin No, treure la exacte. pilota bé. El cas és que hem vist que de central igual va ser... Lateral, increïble. De lateral increïble, de central hem vist al principi de temporada que no és el cas. Llavors, centrant-nos en la temporada de Koundé, què li poses? 7,5. Jo un 8, li he posat un 8. 7 i mig, 8, 7,75, està bé. Jo crec que li penalitza. Si fos si ens centréssim només en el tram final de temporada, jo li posava un 9, jo crec, Sí. però li penalitza molt que va començar horrorós. La veritat, va començar fatal, les coses com són. Però sí que és veritat que a la segona meitat de temporada ha donat un nivell dels millors jugadors de la plantilla, sens dubte. I ara passem a un altre central,
que no ha sigut central aquesta temporada, que és Andreas Christensen, A mi m'encanta aquest home. que, com us dic, ha jugat fora de posició tota la temporada per cobrir un pivot que s'ha quedat coix, també amb totes les lesions que hi ha hagut al mig del camp, amb Pedri, Gavi, Frenkie, s'ha lesionat tothom al mig del camp, i a part, doncs, el baix nivell de Ser Calvo, d'Uidacona, que esteu veient aquí, ara parlarem d'ell, de Ser Calvo d'Uidacona, que no ha donat el nivell, i llavors va haver de cobrir aquesta posició que es va quedar absolutament coixa. I jo crec que ho ha fet molt bé. Sí. Jo crec que ho ha fet molt bé, ha anat de menys a més, ha acabat la temporada amb 3 gols i 2 assistències i ha disputat 42 partits en totes les competicions, i jo crec que ha anat creixent a mesura que ha anat avançant la temporada, fins i tot doncs, agafant galons en l'apartat ofensiu, marcant molts gols a final de temporada, va marcar contra el PSG, contra el Madrid, va marcar un gol contra el Girona, i també en el nivell de repartir assistències. O sigui que, bé, jo crec que temporada molt bona de Christensen, i a part una posició que no és la seva. Jo li fico un 9, Un 9? Sí. Jo un 8 l'he posat. Tenint en compte qui és, el que s'espera d'ell Sí. i tot, Sí, el mereixes un 9. t'ho compro perquè és que ha jugat fora de posició tota la temporada, i ha rendit molt bé, i l'ha cobert. És a dir, no és un pivot que sigui espectacular, No. però és més que correcte, i és un central que s'ha posat allà de pega. Llavors, bé, un 9 te'l compro. Jo l'he posat un 8, o sigui que se li queda un 8 i mig. 8 i mig, està molt bé, està molt bé. Pau Covarsí, Mi niño. una de les irrupcions d'aquesta temporada, 17 anys, i ha jugat 35 partits en totes les competicions, i això que se va descobrir a meitat de temporada. És a dir, des de que se va descobrir ho ha jugat tot. Deixant grans actuacions, per exemple, contra el Nàpols a vuitens de final de Champions, on va ser, com bé sabeu, l'MVP del partit. A final de temporada sí que és cert que va baixar un pèl al nivell, però jo crec que a nivell general la temporada de Pau Covarsí és increïble. Però què li pots exigir a un noi de 17 anys Sí, no. que ja porta 30 i pico partits Sí, que no. no baixa el nivell? Ha sigut increïble la temporada de Pau Covarsí. Llavors, La sortida que té, els exacte, passes molt bona sortida de llargs. pilota. Sí, és el central de millor sortida de pilota de l'equip de lluny. Jo crec que és un 9 i mig. 9 i mig. Jo he posat un 9, sí que bueno, doncs 9,25, se li queda bona nota. 9,25 a Pau Covarsí. Penalitzat, jo crec, per final de temporada potser que sí que... Jo crec que també ha sigut a nivell d'equip, Sí. però ha baixat una mica el nivell. Però bueno, a nivell general, que un xaval de 17 anys espectacular. vingui aquí al primer equip del Barça i es faci amb la posició de central, que sabem que està ben coberta, ja diu molt del nivell que ha donat. Només dir que amb el PSG, entre la defensa del Barça va inutilitzar Mbappé. Sí, no, l'eliminatòria de Mbappé és per veure-la, de ser el jugador. Bueno, ara que treus a Mbappé, quina sensació et dona el fitxatge d'Mbappé pel Madrid? No li tinc por. Et preocupa? No? No. Vale. Era només per saber. I ara avancem amb l'altre central, que és Íñigo Martínez, que ha fet de tercer quart central durant tota la temporada i ha deixat bones actuacions, no ha fet malament del tot, ha deixat bones actuacions, ha sigut un defensa sòlid, però és un jugador que es lesiona moltíssim, ha estat molt temps lesionat, i a part doncs, cobra un sou poc econòmic de 9 milions d'euros l'any. I crec que també té ja 32-33 anys, si no m'equivoco. Però bé, deixant de banda el que cobra, que no és el que estem valorant aquí, quina nota li poses a Íñigo? Un 6, va. Un 6, jo també poso un 6. Ho ha fet bé. Correcte. O sigui, per nivell d'actuació, jo li posaria, per exemple, un 8, però també no tenia en compte el context de que s'ha lesionat moltíssim tota la temporada. Atenció a la maula que ve a continuació, Marcos Alonso. Qui és aquest home? Marcos Alonso, un dinosaure, que només ha jugat 380 minuts aquesta temporada i que quan ha sortit doncs, ha demostrat que no és ni de lluny, evidentment, el jugador que era i que té la mateixa agilitat amb els peus que tu quan jugàvem al Cicuta un diumenge a les 8 del matí, que ja és dir, marxa lliure, acaba el contracte, se'n va lliure, i es rumoreja que se'n va a l'Atlético de Madrid. Que jo us puc dir, colxoneros, que Déu us hagi confessats, perquè no sabeu el jugador que esteu fitxant. Perquè, bueno, entenc que serà jugador de fons d'armari, però... Després també nosaltres tenim la mala sort de que tots els jugadors que els hem donat a l'Atlet Sí, rendeixen bé, però Marcos Alonso, home, em sorprendria moltíssim que rendís bé, la veritat, perquè no... guarden clip. Veuràs, quan Marcos Alonso se li doni la lliga a l'Atlético, que sempre ens passa, parlarem d'això, però bé, no és un jugador que diguéssim que ens fa molt mal la seva sortida. Nota per Marcos Alonso. No el puc puntuar. Jo l'he posat un 1. Un 1. Sin más. Bueno, està allà, ha sortit d'algun partit, va sortir de titular contra el Cádiz i va fer un espectacle dantesco. Poca cosa. Un 1. Un 1. Seguim amb l'altre lateral, Joao Cancelo.
moltes llums i moltes ombres d'un dels jugadors. Lateral que té molta profunditat. Sabem que a nivell ofensiu doncs és un molt bon jugador i genera molt perill, però on també genera molt perill és a la defensa, però en aquest cas per nosaltres, perquè defensant és un autèntic desastre i ha tingut actuacions molt i molt dolentes, com per exemple contra el PSG, precisament, el penalti que li fa a Dembélé quan el Dembélé estava arraconat a una cantonada de l'àrea, a mi encara me l'han d'explicar, i també deixant marques lliures. En el primer gol de Dembélé la marca és seva, el Clàsico, dos gols de Lucas Vázquez són error seu de cobertura. Llavors el que em dèiem abans, si no me'n recordo malament, el penalti, bueno, el fa Covarsí, però també però també és culpa seva, a veure, també és error seu perquè té la posició guanyada de Lucas Vázquez, però no sabem ni com el supera i provoca el penalti. Llavors això, el que estàvem dient abans, que necessita doncs, un jugador que li faci aquesta cobertura defensiva quan ell puja a atacar, que és sempre. Llavors, ha tingut actuacions molt bones, per exemple, recordo una contra el Porto Champions, que va desencallar el partit ell sol, però aquestes que estem dient contra el PSG i el Madrid també, home, va ser l'home de... coses molt bones i molt dolentes. Molt dolentes. Jo no sé si és el tema de que se li va el cap i... Sí, també és un jugador amb personalitat, estem veient, complicada. A veure si es quedés en Hansi Flick si lo centra. Però centrant-nos en aquesta temporada. Jo li fico un 6,5. Jo un 6. Bueno, 6,25, serà correcte, 6,25. Passem a un altre central, que potser el tenim fora del radar... lateral, perdó, que potser el tenim fora del radar, perquè no ha jugat aquesta temporada, que és Alejandro Valde, que es va lesionar a principi de temporada i ja no ha jugat més, però quan va jugar a principis no va fer bé, la veritat. També et dic que se'l pot excusar perquè era la tònica general de l'equip, però el cert és que no ho va fer bé. I hem vist també com Araujo la temporada passada va ser també jo crec que dels millors jugadors de l'equip, jo crec que va ser el millor lateral de la Lliga l'any passat. Llavors crec que és una aposta de futur pel Barça, evidentment, jo crec que s'ha de donar confiança ara quan torni. Ens hem de quedar sí o sí. Sí o sí, això jo crec que no un negoci, i a veure què tal li senta aquesta arribada de Hansi Flick al vestuari, també sembla que confia en ell, però centrant-nos en les actuacions d'aquesta temporada, jo li he posat un 3. Jo no el valoraré, no ha jugat. Jo el valoro, sí, pel poc que ha jugat, l'he valorat amb un 3. S'ha anat més jo a la universitat que ha jugat. I ja has dit això, I ja has dit. I ara, si vols, llavors, com Valde, bé, ha jugat poquet, és els jugadors que ha jugat més poc. Passem amb Héctor Fort, que és un altre dels grans projectes, jo crec, i descobriments d'aquesta temporada. Ha jugat molt menys que Pau Covarsí, però ja us diem que el de Pau Covarsí és una cosa totalment extraordinària, és superinusual, que jugui 30 i pico partits a la seva primera temporada. Ha renovat fa poc fins 2026 i la veritat és que ha demostrat bon nivell als partits que ha jugat. Fins i tot va ser titular, per exemple, contra l'Atlético de Madrid al Civitas. I ha jugat 10 equips amb el primer equip en aquesta temporada en totes les competicions. Jo crec que ha fet moltes actuacions, jo crec que tampoc l'hem vist tant. L'hem vist en minutos sueltos, sí que és veritat que contra l'Atleti va jugar d'inici i la veritat és que va fer molt bé. Llavors, crec que se l'ha de veure una mica més, però pel que he vist jo l'he posat un 7. Jo igual. Un 7. Notable. Sí, notable, exacte. Més del que t'esperaves? Més del que ens esperàvem, clar. Però no ha sigut cap meravella, tampoc. Però crec que tampoc, perquè tampoc hem tingut ocasió de veure'l en un període de temps gaire llarg. És a dir, hem vist estones i un partit titular i poca cosa més. Passem al mig del camp, i aquest nom ens farà mal, Gavi. Jo crec que el millor jugador de l'equip en l'altra temporada que va estar sa, i es va trencar els creuats, en un partit totalment intranscendental a la selecció espanyola contra Geòrgia, què em diràs tu? Partidazo. Hi havia 3 persones a l'estadi i 3 persones veient-lo per la tele, i allà Gavi es va trencar els creuats i s'ha quedat fora, evidentment, doncs, tota la temporada, i a mi m'agradaria pensar, i fermament crec, que molts partits amb ell haguessin sigut totalment diferents. Jo crec que potser és molt gran el que vaig a dir, però jo crec que el partit contra el PSG amb ell estava pensant, hauria sigut totalment diferent. Sí. Llavors, home, hem perdut un jugador capital. Jo crec que us estic dient que va ser el millor jugador del Barça en el temps que va estar al terreny de joc. Va acabar amb 2 gols i una assistència en 15 partits, que bé, sabem que no és la seva funció. La de Gavi no és la de crear joc ni tampoc la de marcar. Llavors, bé, bones estadístiques, i això, es va trencar els creuats i s'ha quedat fora fins la temporada que ve. Crec que evidentment no arribarà a l'Eurocopa, no sabem si arribarà per temporada, perquè sembla que aquestes lesions doncs, són molt complicades. Però bé, jo pel tram de temporada que el vaig veure, un 8. Jo li fico un 9. Un 9, vale, pues 8,5. 8,5 a Gavi. Jo de Gavi estic enamorat.
Jo també, i que, sisplau que torni ja perquè el necessitem al mig del camp Aquesta garra que té. com l'aigua. Tu imagina't un mig del camp amb Gavi Fermín, a què deu ser això? Jo estic esperant per veure un mig del camp amb Gavi Fermín, la veritat, serà un espectacle. I ara passem a un altre migcampista, aquest també ens farà mal, però per altres raons, jo crec, que és Pedri. Temporada molt complicada. És el nou Dembélé. Temporada molt complicada per Pedri, a part, ja ho hem dit alguna vegada, fins i tot quan va venir l'Àlex ens va confirmar que la gent del seu entorn coneix a Pedri de les nits que se pega per Barcelona. Llavors, temporada molt complicada a nivell de lesions, també a nivell de que s'ha comentat això precisament, de que porta un estil de vida que no l'afavoreix gaire. No ha estat ni de bon tot el jugador que s'espera d'ell i ha tingut, com dic, molts problemes físics i un bon nombre de lesions musculars fins al punt doncs que al llarg de la temporada, quan ha tornat, s'ha dosificat i reservat, és a dir, no ha jugat 90 minuts ni molt menys, crec que ja quan arriba al minut 60 doncs ja estava fos i se'l canviava. Bon treball suplent. Exacte. I ha participat en 34 partits aquesta temporada amb una mitja, amb el que dic, de 60 minuts per partit. I ja estem veient doncs, això, el que estem dient, que és un jugador que aquesta temporada se l'ha reservat moltíssim per por a aquestes lesions musculars. Ha marcat 4 gols i ha donat 5 assistències. Jo te'l suspenc. Sí, em suspens a Pedri. Sí, amb un 4. Un 4, ostres. És que... jo ja començo a estar cansat. Quantes temporades portem així amb el Pedri? Que pot ser ja, boníssim. 2 o 3 ja fa aquesta així. Però... Jo crec que aquesta temporada serà de... Aquesta temporada que ve pot ser determinant per O Pedri. canvia el xip i es fot la temporada de sa vida. La pròxima o jo... I més amb Flick, que té pinta que no li tremola el pols en fer fora així. O sigui, jo crec que aquesta temporada pot ser determinant per Pedri i, opinió personal, si continua així, jo crec que s'ha d'obrir el melón de possibilitats, d'escoltar ofertes, ja, perquè no fotem 2 o 3 temporades això que dius tu, que no és el jugador que s'espera d'ell. I si em dius que mira, té problemes físics, etc, però el xaval es cuida i tot, bueno, però si a sobre hi ha tantes informacions que a sobre té la vida que fos com si fos un brasileño, doncs... Ja, jo l'he posat un 6, jo l'he provat. Però bueno, entre un 6 i un 4 se li queda un 5, jo crec que també nota correcta. Bueno, el que es ve ara. El tenim aquí a la taula. Oriol Romeu. Bueno, no sé si cal que digui alguna cosa. No. Oriol Romeu. Uno. Jo crec que no... Espera. Potser el millor jugador de la temporada, no? Jo crec, de l'equip. Sí. O sigui, deixant davant de jugadors que no han jugat, com per exemple Marcos Alonso, de jugador que s'ha apostat per ell i que se li ha donat confiança en minuts, jo crec que el pitjor. Sense ningú dubte. Ens va il·lusionar una pretemporada que s'anava Zidane, això sí, i va començar la temporada sent important, però a poc no s'ha anat caient de l'11 titular i els minuts que ha sortit ha sigut horrendo. Jo me'n recordo, per exemple, si no m'equivoco, va ser partit contra el Nàpols, que vam anar al camp, que va sortir ell i Sergi Roberto, que Sergi Roberto va fer molt bon partit, i Oriol Romeu va sortir, la primera pilota que toca li va regalar a Osimhen, que es va quedar sol 1 contra Ter Stegen, solo que la va salvar Ter Stegen, però ja és això, detalls de que quan surt tampoc t'aporta res. Sí, tot el contrari. De la cara que vas ficar quan vas veure aquell canvi. Home, vosaltres em direu, Oriol Romeu i Sergi Roberto és un canvi que no... Ens vam quedar flipant, en plan... I mira que Sergi Roberto va fer prou bé. Sergi Roberto va fer molt bon partit, va donar l'assistència a Lewandowski. Però, clar, Oriol Romeu, per l'altra banda, no es va salvar. Un altre migcampista, al mig del camp és un drama, estic veient, Frenkie de Jong. Otro melón, jo crec, igual que Pedri. Jo li dono una temporada de gràcia. Temporada bastant discreta, també ha tingut molts problemes de lesions, i a part, en els trams que ha estat disponible, tampoc ha sigut la gran cosa. I ara, al final de temporada va tornar a jugar al turmell, i hi ha informacions que diuen que forçarà per arribar a l'Euro, per jugar a l'Euro, tot i que el Barça li ha demanat que no forci. Venta. I també hi ha un altre factor, que jo crec que s'ha parlat d'aquest factor amb Íñigo Martínez, amb Frenkie de Jong, amb més raó, que és que cobra 27 milions d'euros l'any. Entre salari i variables, cobra prop de 27 milions d'euros l'any. Mira, jo el que anava a comentar, si fos per mi li donaria una temporada més de... En Flick li tinc bastanta confiança. Sí, haurem de veure aquests jugadors en Flick, però... Sí. Bueno, estàs dient el que faries amb cada jugador? No. No ho has dit. Bueno, ara ho comento. Després ho comento bé. Sí. Després fem repàs. Jo li fico un 3 de Jong i ja després parlaré bé de Jong, que... Jo li he ficat un 4, o sigui que se li queda un 3,5. Que no tinc bones paraules per la informació que m'acabes de donar.
I ara sí, jo crec que de les poques bones notícies al mig del camp, sense comptar Christensen, perquè l'hem ficat com a defensa, que és, bueno, hi ha un altre, Gundogan, Aquest sí. millor migcampista del Barça aquesta temporada, jo crec que sens dubte. Ha aguantat ell sol al mig del camp, doncs que s'ha caigut, perquè com hem dit, Gavi ha estat fora, Pedri ha estat fora, Frenkie ha estat fora, estava Christensen de pivot, i jo crec que ha anat claríssimament de menys a més, Sí. ja ha acabat sent, jo crec que el millor jugador de la plantilla. Ha marcat 5 gols i ara ha marcat 14 assistències, que és el seu millor registre en tota la seva carrera, i jugador que se'l veu que és totalment diferencial, és a dir, té també a nivell de mentalitat, crec que li dona una repassada a la majoria de jugadors del Barça, i a nivell de qualitat també se'l veu que és un jugador que és élite. Sí. Té el caràcter. Després, aquesta actitud entrenat per Guardiola, què t'esperes? Sí, sí. Si no m'equivoco, no va estar també amb el Dortmund del 2012? Amb Klopp, sí. Sí. En plan, ha tingut una carrera amb uns entrenadors espectaculars. Sí. Què esperes que faci aquí en el Barça, doncs? Sí, jo crec que s'ha vist que està fet d'una altra pasta, perquè els jugadors del Barça és un tema que s'ha de tractar a nivell mental del conformisme i la resignació, i Gundogan s'ha vist que ell ho vol tot. Inclús fent així declaracions una mica Controvertides, però perquè exacte. és controvertit perquè estem acostumats a no dir a res. escoltar una altra cosa dels jugadors del Barça, llavors va ser controvertit perquè va ser l'únic que va sortir i les coses clares. Nota per Gundogan. Per mi l'MVP. Sí? Sí. Què li poses llavors, un 10? Un 10. Jo un 9, 9 i mig. Jo no li fico el 10 per l'inici de temporada, que no, bueno, regular, però sí, ha acabat sent el millor, sí que 9 i mig, ho veig més que correcte. L'altra bona notícia al mig del camp, Fermín López. A mi sabeu que és el meu jugador preferit, el meu jugador predilecte. 43 partits ha jugat, participat, Vale. perquè no ha sigut titular a tots ni molt menys, però bé, ha tingut bastants minuts. En 21 anys ha jugat 43 partits i ha marcat 11 gols en totes les competicions i s'ha convertit en el segon màxim golejador de la plantilla, empatat amb Ferran Torres. És una barbaritat. Per mi el jugador revelació, Sí, jo crec que sí. Jo ho vaig dir l'altre dia, el ficava per sobre que Yamal, per exemple. Jo Sí. a Fermín. Però perquè de Lamine Yamal ja en sabíem coses. Sí. Ja sabíem el jugador que era. Fermín, ho vam comentar l'altre dia, no sé si ho sabies tu, que va estar a prop de marxar-se a Em sona que el la van Lliga voler Polonesa per 3 o 4 milions. per 600.000 euros. Perdona? Sí, per 600.000 euros va estar a punt de marxar, ara no recordo l'equip del Rakow, no sé què, de la Lliga Polonesa, i al final van canviar d'entrenador allà i no el van voler, i mira. I una mica més i es marquen com a Dani Olmo. Sí. Ja costa 15 milions, el tio. Llavors, bueno, petita diferència, jo crec. 9,9. 9,9, jo l'he ficat un 10. 9,99. 9,99, doncs jo l'he ficat un 10. Li fiquem un 10 de mitja. Sí. Ara, pugem ja a la part de davant de l'equip i tenim a Ferran Torres. El tiburón, el tio que es va veure un curs de llados i va tornar a començar a crear un tauró, comèdia I fina ha acabat aquesta. sent un pececito. Sí, i segon màxim golejador de l'equip, però, bueno, la diferència amb Fermín és que Fermín és de la cantera, ha sortit gratis, i Ferran Torres va costar 55 milions, que jo crec que és una petita diferència de 55 milions en una època que no els teníem. Exacte. I, doncs, evidentment, no està demostrant el que ha costat, no és titular a l'equip, ha sortit moltes vegades de suplent, segon màxim golejador, però molt sense més. Un 5? Sí. Hi ha un 6, 5,5 se li queda a Ferran. Ara anem al davanter centre, que és Robert Lewandowski, que jo crec que ja se li comença a notar l'edat, això és innegable, ja té la seva edat, però l'olfacte golejador segueix intacte, 26 gols i 9 assistències a totes les competicions. Va tenir un inici de temporada complicat com tot l'equip, però al final s'ha colat a la lluita pel Pichichi, no ha fet mala temporada jo crec a nivell general, i és això, potser no és el jugador més àgil de la plantilla ni el més mòbil, però Les poques que té, la gran majoria les fica. Sí. Jo li he ficat un 7. Jo, doncs, també li fico un 7. Un 7, se li queda un 7. Amb Lewandowski sí que va començar molt bé, la primera temporada que va estar. Sí. A partir del Mundial va baixar moltíssim el rendiment, semblava ser que no el recuperava, i ara sembla ser que aquesta última mitja temporadeta doncs, ha millorat moltíssim. Rafinha, el següent. Jo estic enamorat d'aquest home.
el tram final de temporada jo crec que ha donat un cop sobre la taula i s'ha postulat per ser, si fa o no fa, un dels jugadors més importants de la plantilla i també demostrant, a part del seu rendiment, demostrant caràcter i ganes de competir, de guanyar. 10 gols i 13 assistències a totes les competicions i, evidentment, va ser el millor a l'eliminatòria contra el PSG, tant a l'anada com a la tornada. Sí. Llavors, jo li he ficat un 8. Jo li fico un 9. Un 9, doncs 8 i mig. Vale, sí, el gran final de la temporada de Rafinha és espectacular, les coses com són. Ara, Joao Fèlix. Aquí ja baixem una mica el nivell. Vols que et digui la nota directament o... Digues Poc la vull nota. parlar d'aquest home. Digues la nota, si vols. Un 3. Un 3? Hòstia, jo he ficat un 6. No és un jugador... És un jugador que a nivell de qualitat en té moltíssima, Però no té disciplina. disciplina, això sí. I un jugador sense disciplina no et serveix de res si té molta qualitat. Jo li he ficat un 6 perquè té 10 gols i 6 assistències. És això, qualitat en té, l'únic que no ha la sensació que no li dona la gana de... Si vols jugar bé un partit cada 10, doncs mira. Vitor Roque, Mm, jugador que ha tingut molt poques oportunitats, ja ho sabem, hi ha hagut tot el drama amb Xavi, però els 2 minuts que ha tingut, ha marcat 2 gols. a mi m'il·lusionava, A mi m'ha il·lusionat molt i jo crec que té qualitat, Sí. L'únic que se li ha donat, doncs, evidentment, oportunitats. Que és també un altre perfil de jugador. Sí, I jo confio en ell i jo li fico un 7,5. 7 i mig, vale, jo he ficat un 7, o sigui que 7,25 per Vitor Roque, i acabem amb Lamine Yamal. A mi Yamal m'ha decepcionat una mica més, al final de tot. Sí, Sí, el vaig veure com que... Quan el vaig veure em va sorprendre moltíssim més i ara aquests últims partits que els he vist, doncs sí, juga molt bé i tot, però home, no hem de em recordar que transmeteix aquest perill que em transmetia abans. té 16 anys, hem de Ja. recordar, ja para, ho ha jugat tot. Que jo crec que també hauríem de parlar de que s'ha de dosificar aquest jugador perquè té 16 anys. Vull dir, no és que porti 8 anys jugant al futbol, o sigui, sí, porta 8 anys jugant al futbol, però no al primer nivell. Llavors crec que s'ha de dosificar. Jo, en general, agafant el context que té 16 anys, ha marcat 7 gols i ha repartit 10 assistències, li he ficat un 10. Jo un 9,5. Pues vinga, 9,75 per Lamine Yamal. I amb això hem acabat. El pas dels jugadors del Barça i ens queden aproximadament 8 minuts, com sempre. Perfecte. O sigui que teníem 2 minijocs preparats, haurem de decidir-nos per un. No sé quin et fa més il·lusió fer. Tu què em prefereixes? Jo crec que el que ens dona temps a fer és el d'adivinar la plantilla. Doncs adivinem la El plantilla. d'adivinar la plantilla. Sorpresa que dona la vida, un altre dia, el d'adivinar els valors de Transfer Market, no el farem perquè no ens dona temps. Ja el deixarem perquè faci el reca. Sí, però portem 4 programes, Ja, no ja, exagero, en realitat aquest joc. Però tornem a endurar-hi. La setmana que ve, que el Reca tampoc hi és, tornaràs a estar tu, Estem com Déu, ja ho parlarem. Tornarà a estar el Yuri segurament, intentarem fer-lo, tot i que ja veurem si ens dona temps. Llavors anem a adivinar la plantilla. Si vols, comença tu. Val. A veure que la tinc per aquí. Jo tinc preparada la plantilla de final de la Champions del 2014 del Real Madrid contra l'Atlético Vale. de Madrid. Vale, I vull que m'adivinis l'alineació del Real Madrid. vale, portaria Casillas. Sí, també et dic, jugaven amb un 4-3-3. 4-3-3. Llavors, centrals, un Ramos. Sí, L'altre me'l deixaré per després, perquè tinc dubtes. val? Lateral dret, Arbeloa? No? No. Uf, problemes aquí, Lateral esquerra, Marcelo, entenc. No. Coentrao. Coentrao. Vale, sabia que alguna cosa rara així hi hauria. Només et vull dir, lateral dret. Ah, Carvajal, clar. No, és clar, és que m'ha vingut 2014, clar, Carvajal la relaciono amb l'actualitat, però és veritat que el 2014 ja estava allà. Llavors, 4-3-3, però al mig del camp, què és? Amb migcampista defensiu o és... 3 MC. Vale, 3 MCs, Modric, Sí? Xavi Alonso. No? No està Xavi Alonso? No. Cagada. Vale. Kroos no hi era, m'equivoco, si no m'equivoco arriba l'any següent. D'aquest mig centre et donaré la pista que realment no és mig centre. No és mig centre. Ah, estava Pepe. No? No estava Pepe? Ostres, problemes. Bueno, vaig a dalt. Extrem dret Bale, Sí? davanter Benzema, Sí? extrem esquerra Cristiano. Sí. Això no hi havia dubte. Bale, Benzema i Cristiano a dalt. Vale, llavors em queda 2 migcampistes Sí? i un central, Mm. si no m'equivoco. Vale, dona'm una pista del central. Pepe. No. No és Pepe? Va, És que no sé si Carballo estava allà... No, No, Carballo no hi era. és un defensa que no sé si te'n recordes d'aquella
aquelles semis contra el City que van fer desastroses, de farà un parell de temporades. Varane. Hòstia, Varane ja estava, el 2014. Sí. Vale, i em queden els dos migcampistes. El que m'has dit que no és defensa, una pista. Té un mundial? Té mundial, vale. Amb Espanya, No, amb França, no. Amb Argentina. amb Argentina. Migcampista, vale, passo a Li l'altre. va trencar la cintura a Puyol en un clàssic. Ah, Di Maria. Hòstia, no, a Di Maria no l'ubicava ja, la veritat. Vale, i em queda l'altre. Aquest? Juraria que també té un mundial Sí? amb Alemanya. Amb Alemanya. Què dirà? Sí. Vale. Vale, doncs ja la tinc. Casillas, central Ramos i Varane, laterals Carvajal i Coentrao. La de Coentrao, vamos. Modric, Di Maria, Kedira, al mig del camp és Exótico i a dalt, bueno, això sí que no falla, Bale, Benzema i Cristiano. És que m'he ficat a buscar plantilles i dic, No, està bé, és no curiosa. l'hauria dit mai. M'esperava alguna cosa rara, rotllo Coentrao. M'esperava alguna cosa així, la veritat, d'aquell Madrid, perquè la veritat és que feien coses rares i la pitjor és que s'hi sortia bé. Els hi surt bé, de fet. Vale, llavors ara passo a tu, que adivinis la meva plantilla, que és Em dones por. l'11 del Barça contra el Mallorca l'any 2021, que és quan el Barça va anar a Son Moix amb 17 baixes per la Covid. Em pots dir la data del partit o...? La data exacta no, 2021. És fa... Bueno... De porter Ter Stegen? Sí. Vale. Val, de lateral dret... Dani Alves? No. Juraria que no hi era encara. O si hi era no estava de baixa. Araujo devia d'estar per allà com a central. Araujo estava de central. Mingueza? Mingueza estava de lateral dret. Piqué? Piqué. Jordi Alba? Jordi Alba... No. A lateral esquerra t'aviso que no... No és fàcil. No és fàcil. Bueno, el deixem per després, aleshores. Sí. El centre del camp... Pedri? Ara t'ho dic. No. Rafinha... No, sí, Rafinha no hi era. No hi era ja? No, Rafinha no hi era. De Jong? De Jong sí. De fet, jo crec que... Quants migcampistes hi ha? 3. Val. Un et deu de De Jong. Espera. Suposo... És una 4-3-3. Val. Suposo que Gavi... Tens, has dit, Ter Stegen. Sí. No. Mingueza no hi era. No? No. Bueno, Ter Stegen, tinc els dos centrals. Araujo, Piqué. Araujo no és central. Lateral. És lateral dret. Tens a Piqué, que és un central, i et falta l'altre central i el lateral esquerre. L'Englet? L'Englet, on? Com a central? No. Com a lateral esquerre? Sí. I quin altre central hi havia? És que... No una pista del central o vols anar dona pujant? una pista. Ara mateix no està a l'equip. M'ho És a dir, imaginava. aquesta temporada no ha jugat al Barça. Un Titi? No. Però segueix sent propietat del club. Però no ha jugat al Barça. Eric Garcia. Eric Garcia. Vale. Ja estava allà? Sí. Hòstia. Eric Garcia, Ter Stegen, Piqué, Araujo i l'Englet de lateral esquerra. Mig al camp. M'has dit a Frenkie. Sí. Aquest és correcte. Falten 2 més. Gavi No. no dubto, Pedri tampoc. No. Rafinha ja no estava. No, Rafinha no hi era. Riqui Puig? Riqui Puig, un, i es queda l'altre. Migcampista defensiu. Més aviat defensiu. Bussi? No. Jo crec que estava afectat. És migcampista defensiu que va marxar aquesta temporada, si no m'equivoco, la passada. A Portugal. Nico. Nico González. Hòstia, ni I me'n atenció, recordava la aquest línia home. d'atac, això és comèdia. Aquesta la davanter centre, aquí no pots fallar. Luc de Jong? Luc de Jong, vale. De fet, va ser el que va marcar el gol de la victòria. Sí. I queda extrem esquerre i extrem dret. El més complicat jo crec que és l'extrem dret. L'extrem esquerre et puc dir que és davanter centre, realment. Ferran? No. Crec que no havia arribat. Ja no estan a l'equip cap dels dos. Adama? No.
Depay... Mira, et diré, a l'extrem esquerra està a Bèlgica. Juglar? Jutglar, i lateral dret, extrem dret, aquest sí que no. Està jugant a Espanya. Al Villarreal. Aquí l'hem vengut al Villarreal. Com es diu? Comença a parir. Milai? Ilias Akomak. Ilias. I perquè el vam tenir al meu carrera, que si no... Sí. Ter Stegen, Piqué, Araujo, bueno, se veia en pantalla, Eric García, Lenglet, Nico, Riqui Puig, Frenkie de Jong, Fran Jutglar, Luc de Jong i Ilias Akomak van jugar aquell partit. I com vam quedar? 0-1 van guanyar, amb gol de Luc de Jong a centrada de Mingueza. I fins aquí, sort que estava Luc de Jong. Sí. Fins aquí el programa d'avui. Bueno, ja us hem dit, una setmana més ens alcança el temps per fer el de Transfer Market. Ja sí, eso, la setmana que ve o l'altra ja el farem, ho intentarem. Jo crec que la setmana que ve el posarem el primer del programa. Sí, que fem si minijoc no... i després parlem. Exacte. Si no, no ens dona temps. I llavors, Yuri, moltes gràcies per venir un dia més. Un plaer aquí, com sempre. Ens veiem, si tot va bé, la setmana que ve. I el que ens esteu escoltant i seguint per Twitch, exactament el mateix, tornem a veure dimecres a la mateixa hora. Adéu.